és un llibre que ve de gust de passar pàgines. Aquest no és el primer llibre que fem, ja en vam fer un que va sortir el 2018, fa 2 anys i mig, que també el teniu allà, i que es deia Evasions, i és la primera vegada això, que vam col·laborar a 4 mans i ens va agradar molt l'experiència I jo, per mi, va ser la primera vegada això, jo he fet uns quants llibres, però és la primera vegada que vaig valorar la bellesa del llibre com a objecte. És a dir, a mi m'importa més el text normalment, perquè és el que conec i domino i tal, però de cop vaig dir, ostres, que gratificant que és tenir un llibre que sigui bonic, que la gent el compra per regalar, que ens diuen que el tenen o sigui, en lloc d'arxivar-lo a la prestatgeria i oblidar-se'n, doncs que el tenen per allà sobre la tauleta de nit, o fins i tot ens han dit a la taula de centre del menjador, perquè de tant en tant el volen anar agafant i rellegint trossos, no? Jo trobo curiós i que, bé, no sé, m'agrada. Jo soc pintora i a mi em servia com per sortir-me una mica de... Quan necessitava com aire anava allà i em sembla que és una revista digital fantàstica que aborda la cultura des d'un punt de vista molt obert, que et convida a investigar fins on vols, no? I t'obre moltes finestres. I un dia vaig decidir escriure-li perquè em sentia molt identificada amb la seva manera d'escriure i perquè també vaig pensar que intentaria fer cada vegada que alguna cosa m'agradava, intentar dir-li a la persona que ho havia fet que m'agradava. I li vaig escriure un mail dient-li que m'encantava la revista, que m'encantaven els seus textos i que si podia col·laborar amb alguna cosa doncs estaria encantada. I és la persona més ràpida contestant e-mails perquè al moment, tenia ja l'e-mail. I així va néixer, nosaltres no ens coneixíem de res i vam pensar en fer aquesta secció al 14, cada 15 dies jo il·lustraria un text de l'Eva, o sigui que la jugada va sortir fantàstica i hem acabat fent-nos amigues.